Acción. La Clàudia, el pal dels francesos, què? Com estàs? Sí, molt bé, sí, sí. Estàs bé amb les botes? A veure si hi ha botes. Molt bé. Molt bé. Vinga, ja el tenim. Ho tenim, ho tenim. Ho tenim! Estem a l'ermita de Santa Anna, que d'antiguitat té més de 500 anys. Aquí és on agafaven aigua els monjos. Hola! I està just a sota de la zona de... Està just a sota de Gorros. La zona de Gorros. Aquí la teniu. La ruta de les ermites avui. Carmina? Sí, i es veuen també escaladors. Molt bé. Hola, estem al mirador de l'ermità i just a sota tenim el monestir de Montserrat. Ara us l'ensenyem. Hola, estem a la regió de Sant Benet i just aquí tenim la mòmia i la mumieta. A l'esquerra tenim la trompa de l'elefant. Fins ara! I si l'espero a dalt? La temporada. Hola! Aquí tenim l'ermita de Sant Dimas. Em pensava que anava la càmera al terra. A on està l'ermita? Està allà. I estan sonant les campanes, com podeu escoltar. Ara estem a l'ermita de Trinitat, que fa alçada 971 metres. Ara entrarem. Adéu! Ara aquí estem a l'ermita de Sant Benet, la nostra última ermita. Fins una altra. Ara ja estem al cotxe i hem arribat. Hem fet un recorregut de 7 quilòmetres i 354 metres de desnivell. Fins un altre. Dona-li un like i si estàs a favor del David, subscribeix-te!